Emocionant jornada al pavelló Salou Centre, al centre de la imatge. Un dels històrics de les últimes 7-8 temporades és Rubén Castaño, que s'acomiada així del Salou Futbol Sala, marxa per motius laborals a Alemanya i diu fins aviat. I a partir d'aquí ja veurem. Ell mateix parlava amb TAC12 al llarg de la setmana. I el Notícies 12 eren els instants posteriors a l'empat del Salou en el derbi contra l'Alforja. Aquí el tenim, Rubén Castaño encara jugant. 3-3 i un gol seu que ha evitat que la derrota s'acabés produint a la capital de la Costa Daurada, que els 3 punts marxessin cap al Baix Camp. Aquest és un dels 3 gols de l'Alforja. No hi ha secrets entre tots dos equips. Jordi Batalla, Joel Ríos i Sergi García han sigut els golejadors d'aquest Alforja. Aquí en veiem un altre. Això sí, com dèiem, Rubén Castaño des del mig del camp, que ha salvat així el puntet, provocant l'eufòria de la grada present al pavelló del Milà, avui més pendents d'aquest comiat que no pas fins i tot un resultat que, fos el que fos, no hauria canviat de manera rellevant la classificació, la taula, perquè el Salou és segon, així possiblement acabarà la temporada, té 6 punts de marge respecte al Rubí quan queden 6 punts. El Penyes Plugues es troba 3 punts per damunt, però juga aquest mateix vespre i té encara 3 partits per disputar. És a dir, que és virtualment impossible i pot acabar sent-ho matemàtica avui mateix. El rellevant aquí és que la temporada del Salou és gairebé perfecta i que el darrer desplaçament es produirà dissabte vinent a la pista del Linyola per acomiadar ja el curs a casa contra l'Olímpic Floresta el 29 de maig. Veiem alguna de les accions a les acaballes, salvant aquest empat al Salou, i aquí tornant ja al fins aviat d'un històric del futbol sala de casa nostra, Rubén Castaño.